que és el que cada un aportem dins del desenvolupament. A mi, com a representant de l'administració, me toca parlar de les novetats que tindrem a partir d'ara en la nova PAC. El període que tots heu sigut sentir, perquè s'ha explicat moltíssim, la nova PAC, la nova política agrària comunitària. I dins d'esta política nova, els ajuts del segon pilar, que nosaltres li diem, és tot el que fa referència al desenvolupament rural. Ho faré de manera molt breu, perquè hem de parlar tots. Bàsicament, dir-vos que ha sigut una reforma molt complicada, que fa més de 3 anys que s'està coent a la Unió Europea, i ara tenim a grans trets les prioritats que tindrà este programa de desenvolupament rural. Però encara estem definint dins de cada una de les línies dels objectius les mesures concretes. Això s'està treballant ara, se passarà a la comissió al mes de juny i pensem que al mes d'octubre-novembre ja podem parlar de com repartirem aquests diners dins de cada línia d'ajuts. Perquè us feu una idea d'on venen els fons, aquesta nova política agrària compta en un 38% del pressupost comunitari. L'antiga PAC tenia un 40% del pressupost comunitari. Bé, el reglament que dirigís aquestes polítiques, per una part tenim el que és la PAC, la política agrària comuna, i per l'altre costat el que se diuen els fons estructurals, que és el marc estratègic comú. Per un costat estan les ajudes de cara als pagesos, el primer pilar que teniu aquí, que és la PAC, l'ajut de pagament únic, els ajuts directes a la fruita. Per l'altre costat tenim el segon pilar, que és el desenvolupament rural, i altres fons com són el Fons Social Europeu, el Fons Europeu Marítimo-Pesquer, etc. I el segon pilar, que és el que ens ocupa avui, porta finançament d'un costat i de l'altre. Això se li diu l'Estratègia Europa 2020. És l'estratègia de la Unió Europea, el que ha acordat la Unió, per un creixement d'ara del 2015 al 2020. Per a cap on anem? Doncs un desenvolupament bàsicament sostenible i integral. Hi ha un marc estratègic comú de tots els països on, a partir d'aquí, s'han desenvolupat les prioritats que volem aconseguir. Fomentar el desenvolupament rural sostenible a tota la Unió Europea és el complement dels instruments de les polítiques complementàries com són la política agrària. I que el sector agrícola i el sector rural, el món rural, sigui molt més equilibrat, però a la vegada sigui també respectuós en el clima, en els canvis climàtics i, sobretot, que sigui innovador. La competitivitat, la gestió sostenible i el desenvolupament territorial equilibrat a totes les zones rurals són els principals objectius d'esta nova PAC. I en això la Unió Europea s'ha marcat 6 prioritats. I dins d'aquestes 6 prioritats, us explicaré de forma molt ràpida, dins d'aquestes 6 prioritats aniran les línies d'ajut que definiran els objectius. La primera prioritat que té la Unió Europea per a aquesta nova PAC és la transferència dels coneixements i la innovació. La formació del sector primari i la transferència tecnològica és la base del coneixement. La viabilitat i competitivitat del sector agrari. La tercera prioritat és l'organització de la cadena de distribució dels aliments. La quarta prioritat és la restauració, el manteniment i la millora dels ecosistemes agrícoles. La quinta és l'eficiència dels recursos, com adaptarem aquests recursos en els que comptem actualment al canvi climàtic i, per últim, el desenvolupament econòmic de les zones rurals, que és la part dels ajuts que gestiona el líder que porta Gala i Lluís. Bé, mireu, dins de la prioritat 1, de manera general, perquè us feu una idea, la transferència del coneixement i la innovació. Com el sector agroalimentari té un paper essencial, bàsicament per què? Perquè és el que produeix els aliments, és el proveïdor d'un producte essencial. Les tendències socials i econòmiques, les migracions socials, el canvi dels hàbits, l'envelliment de la població, etc., han fet que el sector agroalimentari hagi d'evolucionar. I de quina manera pot evolucionar? L'única manera que pot evolucionar és sent conscient que s'ha de modernitzar i la transferència tecnològica i la formació és indispensable.
En este aspecte tots coneixeu, perquè el departament té llarga experiència, en les jornades de transferència tecnològica que venim fent de fa molts anys. Això s'engloba dins del Pla Estratègic de Recerca, Innovació i Transferència. Dins del programa del Departament d'Agricultura tenim tres tipus de transferència. Un és el Pla Anual de Transferència Tecnològica, que la majoria deu conèixer perquè contínuament estem fent jornades arreu del territori. El Programa de Formació Agrària, a través de les escoles agràries que tenim del departament, i el Sistema d'Assessorament Agrari de Catalunya. Són empreses que es dediquen a l'assessorament de l'agricultura agrària. Això és el programa d'innovació i també el portal RuralCat que tenim del departament fa molta difusió en jornades. Per a l'àmbit estratègic del 2014, la prioritat són promoció d'activitats de negoci en les zones rurals, la venda de proximitat, fer molta difusió de per on anirà la PAC, la sanitat animal i la bioseguretat de les explotacions ramaderes, com són també la gestió dels purins, la gestió de les dejeccions i tot el que fan els instruments de la innovació agroalimentària. Això passa. Aquí sí que n'hi ha una que voldria dir-vos que dins de les 30 jornades de referència que tenim a Catalunya, una és la que fem tots els anys aquí, que és la dels cítrics, que promou l'Ajuntament. Passo ràpid. Dins de la prioritat 2 serien les ajudes que gestionen la competitivitat i el rendiment econòmic. Aquí quines ajudes entraran? Aquí entraran totes les ajudes que incentiven la modernització i la competitivitat de les explotacions agràries. També incentivar la diversificació cap a activitats que no siguin explícitament agrícoles, o sigui, que l'empresari agrari pugui diversificar. I atacar la problemàtica principal que tenim avui en dia a l'agricultura, que és la falta de renovació generacional. Per tant, aquí és molt important la incorporació, donar ajuts a la incorporació per a joves agricultors. En resum, ja us he posat en ratll, desenvolupar estratègies a la finalitat que puguem transformar les dificultats en oportunitats, bàsicament. No sé si corre molt, però vaig per comptar. La tercera prioritat del PDR és l'organització de la cadena alimentària. Aquí entraran totes les ajudes que fan referència a tot el que són programes de qualitat, fomentar les denominacions d'origen, les IGP, les DOP, les marques de qualitat. També entren ajuts a la transformació i comercialització dels productes, ajuts a tota la indústria agroalimentària i ajuts a projectes innovadors. Aquí, noves llavors, adaptades al canvi climàtic, etc. Per què? Perquè la indústria agroalimentària, se pensa, té un paper pròxim a la producció, al punt de producció té un paper molt decisiu. Per què? Perquè fomenta l'ocupació a la zona rural, manté els llocs de treball que hi ha existents i també el que fa és limitar, desestacionalitzar la gent que ve per temporada. Per tant, és molt important fomentar la indústria agroalimentària a les zones rurals. En aquesta direcció és importantíssim integrar tots els vincles intersectorials locals i fomentar la participació entre ells. Hi ha una part que fa referència a la gestió de riscos que l'estan treballant, que és un dels objectius de la Unió Europea, que és una mica, com que el sector agrari som conscients que es caracteritza perquè és fràgil, perquè sempre està sotmès a pèrdua de collites per canvis ambientals, o per males collites per factors climàtics, o per les tensions als mercats, o per la fluctuació dels preus, es contempla poder hi haure un import d'uns diners, reservar-los en casos de molt de desequilibri dins dels mercats. Això és un dels punts també que contemplaria el nou PDR. Com a quarta prioritat, molt important, la preservació del medi agrari rural. Aquí tindríem totes les ajudes a mesures agroambientals, producció integrada, agricultura ecològica, mesures agroambientals de l'arròs, etc. En aquest moment s'està treballant en definir cada una de les mesures per a veure com ho farem. És
l'arròs concretament, pues, la inundació, la... Bueno, no puc parlar la veritat molt perquè ho estem fent encara. En el punt 5, i ja acabo, l'eficiència dels recursos i canvi climàtic. Com que l'activitat agrària afecta el medi ambient, l'ús de fertilitzants nitrogenats, la cria de bestiar, l'acumulació de purins, etc. L'objectiu d'esta mesura, les ajudes anirien encarregades, a més de la modernització i millora de l'activitat, però diferent de la que us he dit a la prioritat 2. En aquest cas seria tot el que serien millores ambientals. Tot el que faríem a una empresa per tindre, que aquesta empresa tingui el mínim impacte ambiental. En aquest sentit, pues, aniria la millora de la gestió energètica, regadius més eficients, els que tenim actualment, gestió de la biomassa, gestió sostenible dels boscos, etc. Bueno, hi ha gran tret. I per últim, la prioritat 6 és el desenvolupament sostenible en les zones rurals, que són ajudes que van dirigides a altres activitats que no estiguen lligades a l'agricultura. Estar de la prioritat 1 a la 6, la prioritat 2 són per mesura d'explotacions agràries i serien únicament per a les persones que es dediquen a l'agricultura. En canvi, la prioritat 6 abarca molt més empreses de l'àmbit rural, que no necessàriament, per dir-ho d'alguna manera, han de ser pagesos. I són els ajuts del líder que explicaran més nostres.